mi em sembla que has tingut molta sort amb l'Eva. Però què dius? Vol viure amb mi, no? Doncs ha de ser a la meva manera. Ella fa la seva vida, fins a cert punt. I jo faig la meva sense donar cap explicació. És l'única manera. Déu meu. Absurds i singulars, d'Alan Ayckbourn, un dels autors més reconeguts de la comèdia britànica.